Aquest batallet es va de referents musicals, bé, un més que l'altre. Comencem amb una entrevista a Carles Sabater, l'any 1993, que va venir a Cardedeu per Festa Major a presentar l'espectacle Tots dos, que feia amb Àngels Gunyalons. Diumenge, dia 14, vam tenir l'oportunitat de gaudir de l'espectacle musical representat per Àngels Gunyalons i Carles Sabater, Tots dos. Malgrat l'embalat on va tenir lloc no es va omplir, hi havia un gran nombre de gent que van aplaudir amb ganes i van quedar molt contents del que havien vist. La parella protagonista es va estar gairebé dues hores cantant i ballant sense parar. Les que varen disfrutar més, però, varen ser les noies joves, que van tenir l'oportunitat de saludar personalment el seu ídol musical. Hola, bona nit. Ens trobem a l'Embalat, a la tercera nit de Festa Major, i acabem de veure l'espectacle musical d'Àngels Gunyalons i Carles Sabater, Tots dos. Desgraciadament, l'Àngels no es troba bé, no pot estar amb nosaltres, però intentarem parlar una mica amb en Carles. Hola, bona nit. Bona nit, bona nit. Bona nit. Bé, gràcies. Mira, per començar et volia preguntar la pregunta de rigor, no? Com és que vau començar a treballar l'Àngels i tu junts i d'on va sortir aquest projecte? Sí, l'Àngels i jo ja fa molt temps que hem col·laborat amb algunes històries, sobretot en televisió, i bueno, i arrel d'aquest any, diguéssim, de descans que hem agafat amb Sau, doncs vam estar parlant amb l'Àngels, teníem moltes ganes de fer un espectacle tots dos, una cosa així senzilla, diguéssim, que només fos cantar, una mica d'espectacle. I aleshores amb ella també li anava bé i vam poder coincidir unes dates per poder-ho fer. Vam començar ja al febrer-març i vam estrenar al Teatre Borràs. Aleshores només vam estar una setmana per qüestions de temps, perquè just quan s'acabava el Borràs aquella setmana, l'endemà jo havia començat a rodar una sèrie per televisió i ella també començava a treballar amb una altra història. És que jo em volia preguntar perquè nosaltres sabíem que havíeu pogut estar pocs dies a Barcelona. I aleshores se'ns ha sorprès una mica que portéssiu l'espectacle aquí, perquè pensàvem que el teníeu com una mica reservat, no? O sigui... No, però si nosaltres volem fer actuacions, no? Això volem fer bolos. A part que al desembre tornem tres setmanes més al Teatre Borràs, suposo que serà per dates de Nadal i tal. Però és un espectacle que una mica el tenim... O sigui, estem esperant d'estar fet i aleshores, com que ens agrada molt, ens ho passem molt bé i trobem que és esperant d'estar ben fet i la gent hi participa i li agrada i li encanta, aleshores, doncs de poder-ho anar col·locant sempre que puguem, no? Per exemple, ara d'actuacions a part del Borràs només hem fet tres bolos, només a Tarragona, a Figueres i aquí. El que passa és que nosaltres, o sigui, amb aquest espectacle, doncs, el volem fer sempre a llocs que siguin teatres, no? El que passa és que aquest cas aquí a Cardedeu ha sigut una excepció, ho hem fet un embalat, cosa que en principi nosaltres sempre ens havíem negat, no? El que passa és que, bueno, Cardedeu, doncs allò que et toca i vam dir, doncs, hem de fer, no? Perquè vosaltres què preferiu, estar, o sigui, ja m'has dit en teatre, no? Però cada nit en cartellera i sortir cada nit a la mateixa hora o us agrada més anar com a l'estiu, que es va ara aquí, ara allà, a diferents llocs? Depèn, no? Vull dir, o sigui, aquest és un espectacle que, vull dir, fem allà on el fem ens agrada fer-lo, no? Després hi ha espectacles que es converteixen potser a vegades en una mica més de rutina, no? O estàs en una companyia de directors, tens un paper que surts durant les dues hores que dura l'espectacle, doncs, jo què sé, tres quarts o mitja hora o una hora. Llavors, clar, sempre tens aquella hora que no fas res, no? I potser sí que es converteix més en una rutina. Aquí és diferent, no? Vull dir, perquè som tots dos, estem a pèl i estem tota l'estona treballant, no? I és impossible avorrir-te. A més, trobo que és un espectacle que és molt difícil, no? Ara, cantar aquestes cançons són cançons molt complicades i has d'estar sempre molt al tanto, és estar... Vull dir, que et requereix una atenció molt especial, no?, per poder-lo fer. Aleshores, difícilment et pots avorrir, no?, amb una cosa tan específica i tan detallista, no? Sí, que ha sigut una experiència fantàstica, no? Tornarem a treballar junts o què? Home, jo espero... Bueno, ara estem fent una sèrie per TV3, que vam començar a rodar fa un mes i doncs que s'acaba el mes de desembre, també de rodar. I després, bueno, jo ja començo a fer un altre cop Sau, ja amb el Pep començava a treballar noves cançons perquè sortia un disc a finals de febrer-març,
I l'Àngels després, ella se'n va a Madrid a fer el Memory, encara està fent gira per Catalunya, però ja l'acaba el dia 25 de setembre a la plaça Sant Jaume, fa l'últim Memory, jo també surto fent paper de col·laboració. I no sé, home, jo espero que més endavant, quan sigui, sempre és un plaer treballar amb l'Àngels, espero que pugui ser. I amb això de la música i de Sau, m'enyores molt els concerts i estar tocant i això, què? Home, ahir em vaig fer un amb Sau, de concert. Vam estar a Alacant i va anar molt bé. Home, t'enyores, clar que t'enyores, no? Perquè... O sigui, el teu, o sigui, el meu, és estar en un escenari davant d'un públic i donar el millor que tens cada nit, no? I això sí que ho trobes a faltar. El que passa és que sempre necessites parar per enriquir-te, per tornar, per poder explicar coses noves i per estar més fresc, no? Ja no tant per... No és una qüestió de rutines, també és una qüestió de cansament i de que a vegades no... O sigui, acaba sent com un món una mica tancant, no? Aleshores, vull dir, aquesta pausa doncs, ens permet, doncs, això, fer coses com les que estic fent amb l'Àngels, o el Pep, doncs, produir discos o fer un disc ell, no? Però tot això són coses que vas recollint per el dia que et trobes, doncs, poder-ho fer amb més força i poder tenir molt material nou i coses per explicar, no? Que, en definitiva, que no ens agrada enganyar la gent i sempre volem donar coses noves, no? Doncs, felicitats i tireu endavant i que us vagi molt bé. Molt bé. Bueno, m'agradaria disculpar l'Àngels per estar allà, la pobra, estirada. Ens sap molt de greu que no estigui aquí, però... Amb ella també, segur. Bueno, moltes gràcies. L'altre referent en destaquem més la vessant del personatge, del que ens ha sorprès que intentava parlar en català. Era una dona amb molta gràcia que va marxar de Radio Televisió Cardedeu sense saber massa ben bé on era. L'altre referent és María Jesús de los Pajaritos. Estem una artista bastant famosa i que demà actuarà aquí a Cardedeu amb el Circo Alemán. Ens referim a María Jesús, que avui ha vingut sense el seu acordió i que demà actuarà amb el Circo Alemán a Cardedeu. Ella parla català una miqueta? Una miqueta. Una miqueta. Fa dos mesos m'ha dit abans que estan aquí per Catalunya i en dos mesos ha après una miqueta, o bastant, jo diria el català, però m'ha dit que prefereix fer-lo en castellà perquè... S'agradís perquè no... Bueno, en primer lloc, diré que estic molt contenta d'estic així. Estic així, no? Estic aquí. Estic així. I bueno, ara ja seguiré perquè a mi m'agrada molt el català, però sóc extremenya, bellotera. Tengo muchos paisanos por aquí, extremeños, porque me he encontrado en... Granollers, y además, fíjate qué curioso, extremeños y hablando catalán, ¿verdad? ¿Entre vosotros? Entre nosotros. Porque María Jesús es una artista en este mundo del circo para los niños. No, no simplemente para los niños. Yo pienso que el acordeón, la música que yo interpreto, puede escucharla cualquier persona, hasta un joven que el que le guste el rock, en un momento dado, pues le puedo tocar uno con el acordeón. O bien, pues que también le puede gustar... que te diría cualquier música actual que yo pueda interpretar con el acordeón, o por qué no, yo pienso que el acordeón se adapta a todo tipo de personas, a todas las edades y para todos los públicos. Y... ¡Qué suerte tengo, ¿verdad? Sí, sí, muchas, realmente. El acordeón, has dicho que es un instrumento que se utilizaba mucho en el circo antes, bueno, desde sus principios. Sí. ¿Y desde cuándo tocas tú el acordeón? Uy, pues desde que tenía 8 años, no tengo muchos más, ¿eh? Desde los 8 años interpreto el acordeón. Comencé por las playas de Valencia y, bueno, más tarde llegué a una ciudad a la que dediqué un paso doble que dio la vuelta ya por muchísimos países. Te puedo decir que en toda Europa ha sido uno de los discos que más he vendido y que más he interpretado cuando he ido fuera de España, que es Benidorm. Allí en Benidorm es donde vivo. He tenido la oportunidad de conocer a muchísimas personas catalanas también y, bueno, pues... Ahí estoy cada día con mi acordeón, no solamente ya en Benidorm, donde me encontraba actuando diariamente durante 11 años, sino por todas partes. Y todavía sigo con mi acordeón desde los 8 años. Y después de Benidorm, los pajaritos, ¿no? Gracias a Dios. Gracias a Dios porque a los pajaritos María Jesús le debe mucho. Le debe el poder estar, por ejemplo, ahí, en un circo, o en televisión española, en cualquier... como con vosotros ahora mismo, a los cuales... Agradezco de todo corazón aquí en Televisión Catalana, en Cardedeu. Mira que tengo que terminar de aprendérmelo bien. Pues agradezco de todo corazón. Pues todo esto he tenido la oportunidad de conseguirlo gracias a los pajaritos.
a mí no me puedo valer eso que dicen que el circo tiene crisis, porque la verdad es que nosotros no lo notamos. Cada día está lleno, cada día tenemos esos niños de 3 a 99 años, son muchas las personas mayores y yo disfruto tantísimo, ¿no?, con ellos, porque es bonito interpretarles un paso doble o que ves a una persona mayor, que a mí me gusta mucho decirle: abuelo, ¿le gusta una jota? Pues venga, ahí tiene una jota. O la sardana, y después pues a los niños también les puedo dedicar el Joan Petit con Valla, todas esas cosas, ¿no? Molt bé. I demà a quina hora poden anar a veure? Demà tindrem la primera actuació, està a les 6:30 i després a les 8:30. Molt bé, doncs ja... Si diu aixina? Es diu, correctament, és 7:15. Això és el que jo no, encara no... És molt no, difícil, no. És molt difícil, però... I 9:15. Dos quarts de nou. De set. Ah, bé. Ja, el que sí que es me'n dona bé dir això de bona tarda. Bona tarda. I ara digues bona nit. Bueno, ara sí que tinc que dir-vos a tots vostès, a vosaltres, a més de la televisió, de Cardedeu. Cardedeu, moltes gràcies de corazón perquè m'han permitit estar aquí amb tots vostès. I al públic que està ara mateix ahí mirant, pues tinc que dir-li que de tot, el meu cor és el que extremeño, perquè sóc extremeña, però de veritat que ara està repartit. Tinc així i en els meus paisanos. De corazón, en demà us veurem i, bueno, ja ho posarem bé ja. Ara les dono un petó. Un petó. Petó. Gràcies. Adeu. Adeu. Moltes gràcies.